s'atén sempre a criteris mèdics amb el que és la, la gestió mèdica. Jo tinc profundament unes idees cristianes i, com pot imaginar-se, i a més, abans d'ahir vaig tenir l'ocasió de parlar doncs amb els responsables de l'Església Catòlica, amb el pare abat de Montserrat, amb el pare abat de Poblet, amb l'arcabisbe de Tarragona, perquè jo els demanava també que m'ajudessin a pensar en el que està sent la crueltat major d'aquesta malaltia, que és aquesta mort sola, que és aquesta mort no acompanyada i aquest acomiadament i impossible, o aquest adéu sol també, no? Jo penso que això és també un punt molt dur per assumir pels que tenim aquestes conviccions, i que jo els demanava com podríem... I què li deien? Perdoni, què li deien? Intentar de pensar-hi. Què li deien, dic? Que és una de les seves preocupacions. Ells voldrien estar amb capellans, per exemple, en el seu cas, jo parlaré amb moltes les altres religions, jo crec que seria bo que aquest cap de setmana o quan sigui aquesta Pasqua, penso que estaria molt bé, hi hagués un acte ecumènic de totes les religions, de record a totes les persones doncs, que han traspassat, perquè a molta gent li pot ajudar, a mi almenys m'ajuda, no, jo deixo aquí, tothom té les idees que tenen i ho respectaria moltíssim, però a mi, jo que de jove anava a TZ, doncs a mi un moment de recolliment a mi m'ajuda. Ells em deien que efectivament estan molt preocupats per això, que els agradaria doncs poder entrar als hospitals per acompanyar aquests malalts. Malauradament ara no és així, les recomanacions mèdiques no ho permeten, però hem de ser capaços de trobar una manera de que aquest concepte de mort digna, de mort acompanyada, la sapiguem resoldre d'alguna manera. I per això li insistia abans al començar la conversa, per mi, que en aquesta crisi hi ha molts factors, no certament econòmics, socials, etc, però hi ha un punt de moralitat, d'humanitat, que potser a mi m'agradaria que la societat també ho debatés, això, no? Perquè pot ser un punt molt, molt dur entre tots. Jo li agraeixo la confiança per fer aquesta confessió, si em permet, posi cometes a la confessió personal que acaba de fer, president.